Això passa a altres llocs d'Europa, però crec que és especialment, impacta especialment en dos moments al sud d'Europa que marquen la primera i la segona avís de que no hi haurà treva contra qui intenti alterar les regles del sistema econòmic institucional que s'ha imposat per dalt, diguéssim, a la Unió Europea, que és Grècia el 2012, i que a més, fixeu-vos, al final, malgrat la valentia de la gent, finalment qui fa marxa enrere és Syriza, fixeu-vos, i a l'octubre aquí. L'octubre aquí és també un embat d'ordre popular, polític, que aconsegueix obtenir el 3 d'octubre unes legitimitats que amenacen l'estabilitat de l'Estat, que no es materialitza en part per raons similars al que fa que Syriza es torni enrere. Bé, jo crec que des de l'1 d'octubre a Catalunya i des del novembre de 2015 a juny, va ser les dues eleccions espanyoles que van venir seguides, del novembre de 2015 a juny 2016, una cosa així, que allà es va, diguéssim, aturar la hipòtesi aquella de poder obrir un procés constituent per la via electoral, de sumar la indignació i guanyar majoritàriament l'Estat, que era de Podemos, però s'ha quedat mig aturada. Però des de l'1 d'octubre hem estat vivint una cosa que, amb això ja acabo, Álvaro García Linera, vicepresident de Bolívia i teòric polític, va teoritzar quan es va produir el procés de lluites de Bolívia, de desestabilització del règim polític de Bolívia, fins a aconseguir unes majories que van obrir un procés constituent a Bolívia i convertir l'estat bolivià en un altre estat del que era abans, d'un estat oligàrquic a un estat plurinacional democràtic, etc. I ell diu, en tot procés constituent en què, malgrat que l'Estat paga els sous, té funcionaris, té cossos de seguretat, domina l'escenari, domina els ingressos, per tant, té molta més avantatge que tu a l'hora de guanyar suports, has aconseguit, o és tant el seu descrèdit i tanta la teva legitimitat que arribes a posar-te al seu nivell de legitimitats o de possibilitats de victòria i en algun moment es produeix l'empat. Ell parla d'una cosa que diu: he analitzat que passa no només a Bolívia, no només ha passat a Bolívia, sinó que passa sovint. Es produeix l'empat catastròfic, li diu, l'empate catastròfico. I és una situació d'empat que dura durant un temps indeterminat en què cap dels dos bàndols pot guanyar l'altre, tots estan esgotats, han acabat les idees, no poden rascar més legitimitats perquè fa falta que passi algun esdeveniment polític que acabi de decantar per molt poc, diu. En aquest empat catastròfic es produeix una tensió de suma zero que s'acaba resolent en 6 mesos, un any, 2 anys, el que sigui que duri aquesta tensió que no porta enlloc, aquest bloqueig. Qui guanya una mica més que l'altre en un determinat moment s'endú cap avall, fa baixada i s'endú la partida sencera. Jo crec que des de l'1 d'octubre fins a aquest cicle electoral estàvem en un empat catastròfic que Sánchez planteja, donada la debilitat dels actors de la ultradreta, del trifachito, i donada la debilitat del seu propi partit. Recordem que és un partit que el va derrotar, que el va fer dimitir, d'on va dimitir, del que ja no se'n veuen més barons, el Partit Socialista, vull dir, per tant, un partit de debilitat va optar, però també la debilitat de l'altre bloc, del bloc sobiranista, etc., de tots els actors debilitats, que no havien sabut com reaccionar, etc., davant de tota aquesta debilitat opta per jugar-se-la a una sola carta d'un superdiumenge en què per la seva sola imatge d'home d'estat, seriós, calmat, enfront de les estridències i dels histerismes, del debat polític, de les tertúlies, d'aquesta exacerbació del màrqueting polític convertit en la tertúlia política, en la democràcia, l'audiència, el plató, etc., simplement fent la tàctica de l'estrus, la tàctica del crideu, jo estic aquí, jo em mantinc, jugar-se-la i guanyar totes les eleccions d'una sola tacada. Ferran Izquierdo va escriure, Ferran Izquierdo és un professor normal de l'Autònoma, és a dir, que va escriure un llibre que quan jo era jove, ell era profe meu, que es deia Poder y Felicidad, que no era cap gran teoria complicada, i deia, aquí hi ha un problema, la lluita de classes aquesta que diu la gent, hi ha un problema, diu que la gent normal, la nostra aspiració a la vida és ser feliços.
I en canvi les elits, la seva aspiració a la vida és augmentar el seu poder, és relacionar-se amb altra família, etc. Per què? Etcètera. Llavors aquí hi ha una desigualtat, clar, perquè a nosaltres ens costa molt organitzar-nos, ens costa molt tenir estratègies, etc. Però a més és que nosaltres volem ser feliços, no volem estar permanentment implicats en una cosa, en uns terrenys institucionals, electorals, mediàtics, etc., que no són els nostres. Podríem estar amb els nostres drets, feliços a casa, disfrutant, tocar la guitarra, el que fos. I llavors nosaltres només podem guanyar amb dinàmiques de poder lineal, és a dir, davant d'una reivindicació que aglutina les forces majoritàries, absolutament majoritàries del poble, de les classes populars, etc., davant d'una reivindicació, d'un moment puntual, d'allò, entrar, mobilitzar-se ràpid i aguantar en el menor temps possible derrocar el major nombre de barreres i intentar guanyar aquella batalla. Per què el temps juga en contra nostra? L'Estat està fet per sobreviure a les persones. Les institucions estan fetes per sobreviure'ns a nosaltres, i la monarquia, etc. Tot això és per sobreviure la vida humana, la paciència humana, el temps humà. Però nosaltres no, nosaltres no som institucions, som persones i per tant aguantem la tensió amb l'Estat de forma, amb l'Estat, contra aquella llei injusta o contra el que sigui, durant un temps determinat, i si en aquest temps determinat no som capaços d'aprofitar la seva debilitat pel que sigui, perquè ha fet una llei molt injusta, i la nostra fortalesa i jugar-la bé, si ells aconsegueixen generar empats catastròfics, situacions de bloquejos, en què ells també estan dèbils, però el temps juga al seu favor, perquè el terreny de joc no és pla. El terreny de joc té un forat al mig com una aigüera i llavors, si tot està mogut i tu sobrevius a l'aigüera, estàs allà jugant i fins i tot pots fer salts als marges de l'aigüera, però si es va quedant quiet el tauler de joc, guanya la banca. Guanya l'Estat, tu te'n vas lentament per l'aigüera, desapareixes del terreny de joc, et desgastes, es desgasten els teus, se t'acaben les energies, ja no hi ha més idees i l'Estat, que està fet per sobreviure, doncs guanya. Crec que l'empat catastròfic en aquestes eleccions, per molt poquet, i això que no l'hem jugat, però l'hem perdut. I el règim, de moment, no vol dir per tota la vida, no sé què passarà, però crec que en aquesta situació de bloqueig se l'ha endut Sánchez a favor del règim.